Acostumo a dormir 24 hores. I el segon que em desperto és de bé hostil. Així doncs, torno a la meva vida a viure els desitjos de ser feliç. Qui distingeix si la vida real és la que ens diuen o la que copsem? Malgrat que ens jurin que una cosa és blanca, ens equivoquem si la veiem negra? Si quelcom és repugnant, immun, sòrdid, cal suportar resignats la dissort? Cadascú és lliure de fer el que li plagui, decidiu vosaltres el que us convingui. Si sou capaços de transformar el món, endavant, valents, que s'acaba el temps. Jo seguiré com tothom el camí, la tasca de dormir 24 hores. No goso descobrir el segon hostil. I torno a la meva plàcida vida, car no desitjo la felicitat. Sóc pusil·lànime i prefereixo somiar els desitjos de ser feliç.